Life Rethink Waste és un projecte innovador i que té un atractiu molt important, i és que posa el ciutadà al centre de les polítiques de reciclatge. El ciutadà ja no és un agent passiu que només rep informació de l'administració, sinó que és un agent proactiu que ens ajuda a definir com han de ser les polítiques de reciclatge. La hipòtesi del projecte és que el fet aquest de rebre informació constantment relacionada amb residus, de conèixer curiositats, etc., doncs fa que tu estiguis més conscienciat, que canvis una mica els hàbits, que desmuntis falses creences que et penses que ho estàs fent bé i dius, ostres, això no ho estava fent bé, i així s'incrementa la recollida selectiva. Fan plantejar-te una mica si ho fas bé, si no, també millora una mica les ganes de fer-ho bé, i jo trobo una eina interessant i no em molesta, perquè en qualsevol moment em vist el seu WhatsApp i doncs mira, ara miraré a veure què puc aprendre, no? I t'ho planteges com un joc i és bastant entretingut. No t'atabalen com un grup de WhatsApp que et comencin a donar informació. És puntual, llarga, o sigui, te la llegeixes, t'interessa, inclús això, esperes a veure la setmana que ve a veure què m'expliquen. Jo trobo que és còmode, sí. Tant amb els reptes, com amb el sorteig, com amb les visualitzacions, amb tot plegat, doncs el projecte intenta que la gent es conscienciï, que agafis més sensibilització amb el tema dels residus, que es corresponsabilitzi sobretot, i que llavors tots plegats fem que augmenti una mica més la recollida selectiva. Convé que hi hagi informació complementària i accions de suport a les mesures que es prenen des de l'Ajuntament. Per aquest motiu és molt important el projecte Rethink Waste.